Hola, bona tarda. Bé, avui, com sabeu tots, fem una sessió en el marc del cicle de presentacions de l'informe al Parlament de l'any 2007 amb la intervenció del Rafael Ribó, síndic de Greuges de Catalunya, sobre la situació dels drets a Catalunya. És un honor pel centre poder rebre el síndic i poder doncs, donar aixopluc amb aquest acte que tot seguit ens presentarà el periodista Francesc Gras i després doncs, seguirà la intervenció i directament del Rafael Ribó. Sisplau. Sí, se sent? Vale. Bé, bona tarda, benvinguts a tots, entitats, senyores, senyors, a aquest acte que porta per títol la situació dels drets a Catalunya i que servirà per presentar l'informe al Parlament 2017. Un informe que el síndic, el senyor Rafael Ribó, ja va lliurar el passat 9 de febrer al Parlament de Catalunya. Aquest és el cinquè dels actes de presentació que es fan ja d'aquest informe, que s'està portant a terme en diferents ciutats de Catalunya al llarg d'aquests mesos de març i abril. Primer va ser el torn de Barcelona, després va venir Girona, va venir Tarragona, Lleida i ara és el cas de Reus. Paral·lelament s'ha de dir que també l'informe viatjarà i es presentarà, si ho tinc mal entès, a Tortosa i Manresa. Bé, l'objectiu d'aquest cicle de xerrades és poder establir un diàleg d'intercomunicació entre vostès i la figura del síndic, per tal doncs, d'aclarir aquelles queixes, dubtes que puguin sorgir o no quedin clars i fins i tot doncs, arribar a exposar doncs, com es troba el tema dels drets a Catalunya, una cosa bastant candent doncs, a l'actualitat dels nostres dies. Així és que, bé, també m'agradaria apuntar i demanar que abans de passar el torn de paraules que tindrà lloc és que fossin el més concisos i directes possibles, més que res doncs, per donar joc i que pugui parlar al màxim de gent possible o pugui exposar els seus dubtes. Així que doncs, ara jo passaré la paraula al síndic, el senyor Rafael Ribó, que doncs, presentarà aquestes grans xifres del que és l'informe de la situació dels drets a Catalunya. Aportarà, ja ho dèiem, aportarà doncs, xifres, quines han estat les queixes més destacades, també plantejarà els reptes futurs que puguin sorgir i després específicament parlarem de totes les queixes més rellevants que, que han tingut lloc a la demarcació de Tarragona en primer lloc i després focalitzats en Reus, que com la majoria de les cares que veig aquí de tots saben, doncs, la seva vinculació amb la ciutat ha estat molt estreta darrerament. Abans també ho parlàvem, que no fa massa havia estat el casal d'Espert de Ferro pel tema dels avis i àvies per la llibertat de Reus. Així que doncs, donem pas al síndic aquí a la presentació i endavant. Moltes gràcies. Com ha dit en Francesc, estem anant per diverses ciutats de Catalunya a presentar directament i amb una voluntat de diàleg, d'intercanvi i d'enriquiment per part nostra sobre el que hem estat treballant l'any passat des de la institució que tinc l'honor de representar. Jo vaig ser proposat per tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, la qual cosa, evidentment, em dona una gran responsabilitat i al mateix temps una gran independència per exercir el càrrec de síndic, de defensor de totes les persones a Catalunya, pensin el que pensin, tinguin l'edat que tinguin, em diguin que són al Baix Camp i a Reus des de Jofre el Pilós o siguin que acaben d'arribar de l'Equador, tinguin 80 anys o tinguin 12 anys, estiguin en llibertat contra nosaltres o estiguin a la presó, qualsevol persona es pot adreçar al síndic de Greuges si mai té un problema de drets davant de les administracions o davant de les empreses privades que donen serveis d'interès general. Vol dir d'electricitat, vol dir aigua, vol dir telèfon, etcètera, que els que tenim una certa edat recordem quan ho rebíem de la companyia nacional. Anàvem a trucar a la companyia nacional telefònica i ja anem al mercat a comprar o Movistar o Vodafone o Jastel o el que sigui. Però els drets són els mateixos.
i ningú els protegeix, i cal protegir els drets bàsics també sobre aquests subministraments tan importants. He de dir que encara patim un defecte que em porta a demanar ajut, jo sempre estic demanant ajut, que és que hi ha gent que encara no sap que existeix una institució a Catalunya gratuïta, a l'abast de tothom, oberta a totes hores, per tots els canals, terra, mar i aire, publicitat, 900-124-124, telèfon gratuït, per atendre consultes o per atendre el que en diem queixes sobre situacions de drets de les persones, davant d'administracions o davant d'empreses. Però encara hi ha un percentatge de la població que no ho sap. No els sabria xifrar perquè fa temps que no hi invertim diners en enquestes, però podria ser un percentatge important. O que ho saben una mica per aproximació, però no saben exactament de què serveix, i jo els hi agrairia que ens ajudessin a fer-ho comprendre i que ho poguessin fer servir. Nosaltres cada any presentem diversos informes anuals com s'estableix des del Parlament. Institució que és l'única que ens pot controlar. Responem només que el Parlament. Presentem un informe sobre els drets dels infants cada any, d'acord amb la Convenció dels Drets dels Infants de Ginebra, un informe sobre tots els centres on hi hagi gent privada de llibertat, presons, justícia juvenil, centres d'educació especial, psiquiàtrics, geriàtrics. Presentem un informe sobre l'accés a la informació i la transparència. Tots vostès tenen dret a saber tot el que és públic. Hem arribat tard, tant Espanya com Catalunya, tenim la vergonya que hem estat dels últims d'Europa d'haver regulat això, però ja està regulat. Tota matèria pública ha de poder ser coneguda per qualsevol persona, i el síndic cada any fa un informe per avaluar com a quan les administracions responen a les demandes d'informació de la gent, i aquest que avui comentarem ràpidament, que és l'informe global de tot el que fem, independentment que de vegades per matèries que s'ho valen també fem informes específics. L'últim, presentat fa unes 3 o 4 setmanes al Parlament, sobre l'habitatge d'emergència social. Com vostès veuen ara imatges d'aquest campament que hi ha a la plaça Catalunya de Barcelona de sense llars, entendran de què estic parlant de que avui, quan dèiem que per l'habitatge no poden haver llistes d'espera si és emergència, doncs ara ens trobem que molts ajuntaments de Catalunya no tenen prous mitjans per atendre les demandes de la gent que es troba sense casa. I en una ciutat com la nostra també hem de garantir que puguem fer front a aquest dret elemental. Aquest és el darrer informe monogràfic, i el proper, i també els hi puc anunciar, d'aquí poc el veuran els mitjans de comunicació, serà sobre les agressions que fem al nostre territori. Torna a haver uns certs calerons, ja no estem directament en la crisi, i torna a haver gent que es pensa que pot fer negoci amb la nostra terra. I això és absolutament una barbaritat, perquè quan es faran inversions especulatives sobre el territori deixaran una petja que durant generacions quedarà empobrint el nostre territori. I presentem un informe sobre un crit d'alerta quan veiem que tornen a aparèixer barbaritats, per donar-los un exemple, perquè existeix i li estem fent front, com aquells que volen construir una zona de màxima protecció a l'entorn de Tossa de Mar, amb uns espadats, una immensa plataforma al mar amb 450 amarres per llots i amb hotels i xalets de luxe. A l'informe del 2017 nosaltres vàrem iniciar 19.422 actuacions, i a l'entorn d'aquesta ciutat, a la circumscripció de Tarragona, 1.459. Tenen dividit el que són consultes i el que són queixes. La queixa és un acte molt seriós i valent. Hi ha gent que no s'atreveix a fer una queixa. La queixa al síndic no és el me cago un coll quan s'està al bar discutint amb un altre, i perdoni l'expressió, això no és una queixa, això és un que l'exhiba
enfadat. Queixa vol dir plantejar un problema que afecta drets, un problema, per tant, que és públic, i que, si el planteges, tens la valentia d'assenyalar on hi ha el problema i, si l'arribem a solucionar, solucionarem el seu problema i el de molta altra gent que darrere vostè pot tenir el mateix problema. I no em cansaré de dir que jo m'he trobat pel carrer gent, des de mares respecte als seus fills, que m'expliquen històries, que deixen totes les novel·les que vostès veuen per la televisió com jocs infantils, perquè la realitat és molt més dura que la ficció, i quan jo els hi demano que em presentin la queixa, no s'atreveixen. Tenen por a la represàlia. I per tant, jo els animo a que quan vegin un problema que afecta a drets o llibertats, tingui la valentia de presentar la queixa, sabent que el síndic és absolutament confidencial. Quan a mi un jutge em demana que doni un expedient de tal o qual persona, m'hi nego amb rodó, malgrat totes les amenaces que em portaran acompanyats de la Guàrdia Civil a la presó. Perquè, senyor jutge, si vostè vol informació d'aquella persona, el pot citar a declarar, però el que aquella persona m'ha explicat a mi, jo no li explicaré. Per tant, a partir d'aquesta confidencialitat, els animo a que expliquin que qui vegi un problema, l'afecti o no l'afecti, pugui, entre altres coses, prémer el botó de presentar-ho al síndic personalment. Estem 4 dies a la setmana recorrent tot el territori, per correu electrònic, a través del telèfon que els he donat gratuït, a través de les pantalles d'ordinador atenent-los nosaltres per webcam, etc. I per telèfon, gravant els missatges, fins i tot a qualsevol hora del dia o de la nit. I aquestes són les xifres que vam tenir l'any passat en global Catalunya i en concret aquí a l'entorn de Tarragona, i ara parlarem de la ciutat de Reus. Reus, si em permet, abans, les iniciades per aquí a l'entorn les podíem comparar amb altres circunscripcions, amb Girona, amb Lleida, amb Barcelona, perquè vegin com a quan, i les podíem desglosar de nou en el que són tramitades o iniciades perquè vegin el volum de feina que ens arriba. Reus, curiosament, està per damunt, perdonin, no s'ho prengui malament, de Tarragona. L'any passat vam rebre més queixes de Reus que no pas de Tarragona. No m'estic referint queixes de l'Ajuntament de Reus, que quedi clar. M'estic referint queixes de persones que viuen a Reus. Compte, que és molt diferent, que pot ser d'una conselleria del Govern de la Generalitat, que poden ser d'un òrgan supralocal, que pot ser d'un òrgan del Govern d'Espanya, o que pot ser fins i tot d'un tema europeu, o d'una companyia privada que dona serveis d'interès general. En general, a Catalunya, el tema número 1 que encara genera més queixes és tota la temàtica social. I és normal i és lògic. Fa molts anys no ho era, Fa molts anys el tema número 1 era el que vulgarment en diem burocràcia. No m'atenen, no sé on anar, no m'informen, em fan anar molts dies en allà, no em rescabalen. Des de fa 5 o 6 anys, a l'entorn de l'inici de la crisi econòmica, el tema social va passar a primer pla. Enguany hem baixat una mica, però continua sent el paquet més important de queixes que rebem com a síndic. El segon paquet és el de les polítiques territorials. El soroll. Som una societat que encara no ens hem cregut que tenim dret al descans i que no s'hi val que es faci soroll. Qui sigui. Sigui amb esdeveniments especials, sigui amb locals que creuen que poden aplicar el mateix horari dins del local que la terrassa de fora, al damunt de la qual dorm gent que l'endemà s'ha d'alçar a les 6 per anar a treballar. I el síndic insisteix constantment a respectar un dret tan elemental com és el dret al descans. Sigui els temes d'urbanisme, van en aquest paquet territorial, sigui els temes de planificació, sigui els temes que abans m'he referit d'agressions al territori. El tercer tema nosaltres l'anomenem consum perquè va a l'entorn de totes les qüestions de serveis bàsics. El de la llum, el del telèfon, el de l'aigua, el transport, i com a quart tema quedaria el que abans sempre era el primer, el de l'administració, el que triga a atendre, a com rep a la gent, que anem millorant.
malgrat que nosaltres continuem batallant perquè les administracions no ens demanin documents o informacions que ells ja disposen. No pot ser que a l'època moderna de la informàtica, amb una finestreta on siguin, diguin, portin tal certificat que potser està al darrere del que ens ho està dient, amb l'arxiu corresponent que té. Que són les administracions les que han de servir a la gent, no pas a l'inrevés. En cinquè lloc, hi ha el tema de seguretat ciutadana i justícia, i un any més, el tema lingüístic i cultural a Catalunya queda a uns nivells ínfims, 59 queixes, 0,6%. Pel que fa a cultura, a mi em fa vergonya dir-ho, perquè vol dir que ens amoïnem poc de la cultura. I si em comparo amb síndics de països més avançats que nosaltres, la cultura provoca més queixes. I ho dic amb vergonya encara més aquí, a una gran casa de cultura com és el Centre de Lectura. Però pel que fa a llengua, em fa orgull dir-ho. Perquè quan veig alguns que volen fer demagògia electoralista amb l'enfrontament a casa nostra, els hi puc contestar amb les estadístiques i amb les dades que, com diu el Consell d'Europa, Catalunya té un tresor que se'n diu la convivència lingüística. I que si hem de filar prim, si alguna llengua està endarrerint aquesta convivència, és la llengua catalana. Perquè la societat catalana té un nivell de convivència entre les dues llengües majoritàries que és fins i tot subratllada com a exemplar en els informes que es fan a Europa sobre la situació lingüística dels diversos sistemes democràtics. Podria aturar-me amb xifres concretes de totes les matèries de queixes ja molt més desglosades. Tot el que jo els explicaré ho tenen desenvolupat en el web del síndic. En la nostra pàgina de web trobaran totes les informacions del síndic des de que jo avui sóc a Reus, i que és el que demà jo faré amb motiu del Dia Mundial de la Salut, els drets de la salut, i què vam fer ahir, i què és el que cobrem tots, i com gastem els cabals, i quins informes fem. Intentem que tothom tingui al seu abast tot el que pertany al síndic, fins i tot tenen un apartat pel qual poden seguir electrònicament com evoluciona el tràmit de la seva queixa, en quina fase està, si estem pendent que ens respongui l'administració, etc. Per tant, sintetitzar molt les coses, però dient-los que ho poden consultar en el mateix web. De l'any passat podem parlar de que hem tingut una finalització del 73% de les queixes que hem rebut, n'estem estudiant un 26%, i que hem tingut, que és una cosa que se'ns demana sempre, un resultat de vora el 76,1% de resolució de queixes total, un 22% de resolució parcial i només un 1,6% de no resolució. M'explico. El síndic no és un jutge. El síndic no és la policia. El síndic no té garjoles, el síndic no posa penyores, el síndic només té l'autoritat de l'argument. Vostès em porten una queixa, jo no els hi tinc que donar la raó perquè me la porten, me l'he d'estudiar, i quan dic me vol dir sortosament molta gent, com la gent Macaia que m'acompanya, totes les desenes de persones que treballen al síndic, si no jo no podia parlar des d'aquesta taula en aquests moments. Estudiem si hi ha motiu o no de queixa. Si no n'hi ha, els expliquem de la forma més planera que no n'hi ha. L'any passat el 30% de les queixes que ens van arribar les vam rebutjar. Si n'hi ha, o si creiem que n'hi ha, ens hem d'adreçar a l'altra part. És clar, volem saber totes les dades que potser no estan en la seva queixa i ens adrecem a l'administració o a l'empresa privada que ens ha, sobre la qual vostès s'han queixat. Ens responen, estan obligats a respondre. Ara en responen totes, fa uns anys hi havia qui feia el ronso, ara responen totes, poden trigar més o menys, entenem que trigui un ajuntament petit, no ho entenem tant amb un ajuntament gran, els anem apretant perquè anem reduint temps, no de cara al síndic, de cara a vostès,
I quan responen, tornem a estudiar, i si ens aporten dades que no teníem, que demostra que vostè no té raó, també li diem, si pel que veiem té raó, fem una resolució i diem, aquí hi ha un problema, això s'ha de canviar i s'ha de fer això i això. Doncs bé, l'any passat, amb un 98% dels casos, total o parcialment, ens van dir que teníem raó. Només un 1,6% ens van dir que no. Si ens diuen que no, ens han d'argumentar per què no. Ens han d'explicar el per què no. Hi ha algun síndic a Europa que ha arribat al 100%, i a fe de Déu que jo confio arribar un dia al 100%, eh? No us dic que van començar al 60 i algo, i anem pujant, vol dir que tots anem adquirint cultura democràtica de què vol dir estar al servei de la gent. Dic això perquè també, de vegades, ens dona raó, però aleshores passa com un boomerang, que al cap de 3 mesos torna la persona dient sí, sí, els van dir que sí, però encara no ho han fet. Ara estem muntant un servei per comprovar com a quan s'ha fet, i l'any passat el 94% dels casos ja està no només acceptat, sinó resolt. Tenen una exposició de les diverses administracions que estan implicades en les queixes. La local i la Generalitat van molt a la part, queixes sobre els òrgans de la Generalitat o els òrgans locals, i queden molt llunyanes les de les empreses, consorcis, universitats, col·legis professionals, etc. Estem, en quant a temps, en el síndic, tot des que la presenten, ho estudiem, i després quan rebem la resposta tornem a estudiar i fem resolució, estem amb un promig de 40,38 dies per resoldre, les administracions estan en 87 i la persona interessada en un 27%, en 27 dies. Ara, després m'explicaré més, amb el 155 l'administració de la Generalitat està en molts més dies. Un dels efectes més negatius del 155 és que s'ha anat paralitzant progressivament l'administració. Hi ha aspectes importants de drets socials que han quedat malmesos per l'aplicació del 155. Hi ha uns mapes que m'imagino que aquí quedaran com a imatge quasi d'oculista sobre els territoris i ciutats on hem estat presents durant l'any 2017. Val a dir que en general en aquesta circumscripció varen fer 15 desplaçaments sobre 14 municipis, i ara sí entraria a comentar-los alguns dels temes que ens semblen els més importants que puguin haver dins d'aquest informe, malgrat que, torno a dir, ho tenen tot al seu abast. El tema del dret a la salut, bàsicament l'entorn de les urgències i les llistes d'espera, sigui per intervenció, sigui per diagnosi. I anem apretant a l'administració perquè es cursi les llistes d'espera, compleixi amb les que estan catalogades i anem incluint cada vegada més en el catàleg sobre els serveis de salut. El gran canvi el 2017 de la renda mínima d'inserció a la renda garantida de ciutadania, que va ser proposada al Parlament de Catalunya i que és un pas endavant i que ha provocat queixes d'informació, de dictamen i d'aplicació i finançament en la seva posada en marxa. Un tema importantíssim que afecta la infància, que és la segregació escolar. Quan jo sento dir que el problema que tenen les escoles de Catalunya és que les escoles s'adoctrina, m'encenc. Perquè les escoles de Catalunya hi ha unes i uns professionals excel·lents, que si tenen algun defecte ells, elles i tots nosaltres, no és el de l'adoctrinament, que ningú ha pogut demostrar. És el que encara no hi ha una igualtat d'oportunitats a l'educació per tots els nostres nois i noies de Catalunya. Som lluny de complir amb el dret bàsic de que tothom tingui la mateixa oportunitat de rebre educació. El síndic va fer 2 informes monogràfics, un sobre l'accés a l'escola, des de les trampes que fan de vegades pares i mares per aconseguir matricular els fills de determinada escola i de com les escoles poden fer també instrumentalitzacions de la matrícula, i l'altre sobre la gestió de l'escola. Tots dos demostren que vivim amb un sistema educatiu que està segregat. Què vol dir segregat? Que els que més tenen, millor educació reben. I que els que menys tenen, pitjor educació reben. I això va contra igualtat d'oportunitats. És la porta d'entrada més important del sistema, de tota la societat. I hem d'estar batallant
per superar totes les dificultats de la segregació escolar. He de dir que portàvem un any reunint-nos amb tota la comunitat educativa el 2017, amb la conselleria, amb els representants dels professors, del professorat, amb els sindicats, amb els representants de les escoles, de les AMPAs, amb representants de les col·lectivitats concertades com les escoles cristianes, i anàvem apropant un terreny per fer un gran pacte contra la segregació. Va quedar escapçat pel 155. I ara, malgrat que continua havent-hi govern, el que els hi parla ja ha donat instruccions perquè a partir de la setmana vinent, no l'altra, reprenguem les convocatòries per veure si fem avançar, malgrat que sigui moltes més dificultats, aquest pacte contra la segregació. En l'apartat d'infants també assenyalem el tema de la protecció de la infància i especialment un tema que els europeus, i per tant els catalans, encara no volem admetre com el repte número 1 que tindrem al futur. La de milers i milers de persones que voldran venir a viure aquí. I que comença sent el cas de la infància pels allaus de menors immigrats no acompanyats, sobre els quals encara no tenim mitjans suficients per atendre, que ja sabem que segurament moltes famílies d'allà els envien com a primera emissió perquè si s'arriben a arrelar després pugui venir altra gent. Pensin que només d'Àfrica cada mes hi ha 400.000 persones disposades a passar al Mediterrani. I la solució no és, com ens hem inventat a l'Unió Europea, pagar-li a l'Erdogan milers de milions d'euros perquè ens els mantingui allà a Turquia, o tapar-nos els ulls quan a Líbia hi ha autèntic esclavatge sobre la gent que arriba del subsàhara perquè no passin pel Mediterrani. I encara el que s'ha fet amb intents com el d'Open Arms o altres institucions d'ajudar a que la gent no mori quan intenta passar aquest mar. Pel que fa a la infància, a Catalunya tenim aquest problema concret, com hi ha totes les societats avançades, dels menors i immigrants acompanyats, però tenim el gran repte, que Catalunya ho ha sabut de vegades confrontar, sigui a l'època en què els francesos venien a la Vendímia i a treballar a Catalunya, parlo de quan ningú de nosaltres havia nascut, després quan les migracions de principi del 20 o després les que es van produir passat els anys 40, després les noves onades, vam arribar a tenir un 20% de població de fora a Catalunya, ara estem al 17% i escaig, i que ens venen onades en determinats moments com pot ser els temporers quan la fruita, però que demanen polítiques públiques clares, democràtiques, transparents, i no amagar-nos o deixar que creixi una xenofòbia de pensar que el que arriba és el dolent sobre el qual hem de descarregar tot el nostre odi o racisme. En habitatge també vull assenyalar que és un tema que està en l'informe extensament. Els hi he parlat d'un informe, a banda del que els hi explico, monogràfic sobre l'habitatge. Ens manca un parc d'habitatge social suficient i ens manca legislació més avançada per resoldre el problema dels desnonaments i els habitatges. Vivim en una societat que tots hem pagat vora 70.000 milions d'euros per rescatar bancs. I el rescat dels bancs era per el que se'n deien activos tóxicos. I els activos tóxicos eren patrimoni immobiliari que no donava la rendibilitat corresponent als bancs. I amb diners de tots els hi vam rescatar i vam equilibrar les balances d'aquests bancs. I aquest patrimoni immobiliari el lliurem a una empresa que és bàsicament privada, que es diu Sareb, i que cada dia ven aquest patrimoni, treu plusvàlua dels desnonaments que fa, de gent que potser amb els seus impostos ha participat en el rescat d'aquests bancs. I cap llei espanyola, és una legislació espanyola que caldria, està obligant en aquesta operació que, com diem nosaltres des del síndic, com a mínim un 30% d'aquest volum de patrimoni immobiliari passés als ajuntaments i als ens autonòmics de tot arreu per fer front a aquest greu problema del parc d'habitatge social. Això està passant ara. No els estic explicant un conte del Dickens o de les èpoques més dures de l'inici del liberalisme. Està passant el 2017 i el 2018.
i encara amb una llei hipotecària que és absolutament anacrònica i que no admet recursos tan senzills com el que es practica a França o a Alemanya, de donar una segona oportunitat al que té un endeutament sobreviscut i ajudar-lo en cada cas a sortir d'aquella situació. Tenim en l'apartat de territori, he parlat dels sorolls, un altre dels grans escàndols que els afecta de més a prop a vostès, ens afecta a tots, que és la famosa plataforma Càstor. Costes d'Alcanar, plataforma d'emmagatzematge de gas que provoca terratrèmols a Sant Carles, a Alcanar, a la Sénia, a Vinaròs, etc. Que provoca desperfectes a les cases, pors, òbviament, a la gent que està dormint i de cop i volta arriba el terratrèmol. I que els que ho exploten amb concessió deixen d'explotar-ho i se'n van recobrant íntegrament tota la inversió. 1.350 milions d'euros que posats al mercat pagarà els consumidors de gas que a 30 anys eren 4.000 milions d'euros. El govern espanyol ara ha interromput la part de l'eixugar en el mercat del gas, però és que ha sortit una sentència al Tribunal Constitucional davant d'un recurs del Parlament de Catalunya, de la Generalitat i del grup parlamentari socialista a les Corts Generals. El Tribunal Constitucional ha declarat que la retribució dels 1.350 milions d'euros és nul·la de ple dret, que no existeix. Encara és hora que el govern espanyol hagi exigit un sol euro de retorn als que es van endur tota la concessió. Hi ha gent a la presó, es diu, per no complir els mandats del Constitucional. No s'han dut un sol euro, però estan allà per això. I en canvi una sentència tan clara com aquesta està absolutament dormint en un calaix sense cap exigència als que es van endur aquests diners que són a partir d'una desmesura pública com la del Càstor. Tenen temes puntuals com els abocadors il·legals de pneumàtics, algunes de les agressions al territori que els hi podria llistar com les que informarem d'aquí a pocs dies al Parlament. En el tema de consum i tributs hem posat exemples com el del bo social o de l'IVA cultural. El bo social, potser n'has sentit parlar, és la darrera mesura que pren el govern d'Espanya per fer front a la gent que no pot pagar la factura d'electricitat. El Parlament de Catalunya va legislar de forma molt avançada sobre aquesta matèria, com va legislar d'una manera molt avançada sobre el canvi climàtic, sobre la igualtat de gènere, sobre els impostos, sobre l'impost a posar a grans dipòsits bancaris. Molts apartats d'aquestes lleis estan al Tribunal Constitucional, com si fos una falla que Catalunya pretengués tenir drets socials amunt. A mi em toca garantir els drets i em sembla inadmissible que algú ens pretengui limitar com elevem els drets socials a casa nostra, com aquest del que era una llei que va arribar al Parlament via iniciativa legislativa popular per fer front al que se'n deia pobresa energètica i els habitatges d'emergència. El bo social actual, com admeten ja tots els observadors, és autèntic cacau, que no ens en sortirem, que prima molt a la subministradora i que no té en compte totes les passes que s'havien arribat a articular per de debò fer front a la gent que estava en autèntica necessitat. L'IVA cultural, no els hi cansaré, és molt senzill. Algunes entitats importants d'aquest país s'han trobat de cop i volta que se'ls exigeix el retorn d'un IVA cultural que les Corts Generals han declarat que no cal continuar demanant, que si es manté l'exigència queden arruïnades per anys. Els donaré només un exemple molt puntual que potser vostès coneixen. No és d'aquestes terres, però ens afecta a tots. Un dels festivals culturals més importants avui a Europa es diu Temporada Alta i es promou des de Salt i Girona. Porten més de 70 companyies de primera línia de teatre a actuar perquè aprenguem aquí a casa nostra. Si Temporada Alta ha de fer front a lo que se'ls està exigint d'IVA cultural, s'ha acabat que disposem d'un festival de teatre com aquest, quan és pura i simplement una contradicció de recaptació entre el que alguns inspectors volen imposar i el que el Parlament espanyol ha decidit sobre el futur de l'IVA cultural.
Tenim alguns temes de seguretat ciutadana. Els convido que llegeixin l'informe monogràfic que van fer a l'estiu sobre els atemptats a Cambrils, a Barcelona, a l'agost. Sobre la informació que es disposava, sobre les responsabilitats que ningú ha assumit. Poden creure que no hi ha hagut una sola presència parlamentària de cap ministre al Parlament per explicar què va passar als atemptats de Cambrils i de Barcelona? Per què els Mossos d'Esquadra no tenien accés a l'òrgan de coordinació de forces antiterroristes? Per què els Mossos d'Esquadra no tenien accés als òrgans internacionals de coordinació antiterrorista, com ho tenen policies subestatals d'Alemanya o de Bèlgica? Quin és l'entrellat real que hi ha darrere l'imam de Ripoll? I ho dic avui a boca plena, un dia que em sembla una desproporció que el major de Mossos, Trapero, se l'acusi de sedició i d'organització criminal. Una persona que quan jo, com a president de tots els defensors d'Europa, he anat per Europa, me l'ha ensenyat com a exemplar en la feina que va fer com a cos de policia. Un informe que nosaltres continuem exigint que respongui a partir de totes les preguntes que fem sobre el que va succeir, i un informe que l'altre dia vam debatre al Parlament, com també vàrem presentar fa molt pocs dies a petició d'ells amb l'alt comissionat de Nacions Unides sobre els incidents de l'1 d'octubre a l'entorn de l'anomenat referèndum. Senyalem en aquest informe de l'any 17 que l'abril de l'any 17 vàrem presentar un informe monogràfic sobre la regressió que hi havia en determinats aspectes de drets i llibertats. La llei de seguretat ciutadana. Els que teniu edat us en recordeu que quan el franquisme tots érem culpables mentre no es demostrés el contrari. En democràcia, tots som innocents mentre no es demostri el contrari. Amb la llei de seguretat ciutadana, la policia pot parar pel carrer, pot dir que has fet tal cosa, multar-te amb milers i milers d'euros i et toca a tu aleshores demostrar que ets innocent. I és una llei que va fer un partit que tenia majoria absoluta. Però després del Parlament espanyol, tots els altres han dit que la derogarien. I portem un any i mig esperant que es derogui. I portem 300 i pico mil actuacions contràries als drets de la gent aplicant aquesta llei de seguretat ciutadana. Amb el típic argument que amb la porra segur que estarem segurs. I el síndic senyala en el seu informe pel que afecta a Catalunya que és inaudit que tinguem encara mesures com aquestes. O que se'ns condemni a rapers a 3 anys i mig de presó pel que han expressat en les seves cançons. Val a dir que podíem assenyalar coses particulars de l'entorn d'on som. El que va succeir, que vam rebre com a queixes i vam actuar en actuació d'ofici amb la zona blava en els termes de Cambrils i Vinyols i els Arcs, quan hi havia aquella confusió, que sortosament els dos ajuntaments s'han posat mans a la feina per solucionar, o els problemes de l'aigua a l'entorn del riu Siurana i l'abastiment de pobles a l'entorn del Priorat, o el que va significar el moviment en aquesta ciutat d'avis i àvies per les llibertats i el que varen aconseguir vostès amb la resolució de la Junta Electoral respecte a aquells que els volia prohibir un dret bàsic en democràcia, que és el dret de reunió i manifestació, o el que varen rebre com a brot de sarna al Camp de Tarragona. Sobretot això, moltes altres coses, un darrer prec. Si us plau, presentin queixes, facin propostes, facin crítiques en allò que creuen que no hem fet o que no hem sabut intervenir o que no tenim present per intervenir, i unes gràcies immenses per la col·laboració amb aquesta institució. Bé, molt bé, doncs ara seria el torn obert de paraules per qualsevol qüestió, dubte que hagi sorgit de tot el que ha exposat el síndic, que ha estat moltes coses les que ha explicat tant a nivell doncs, més local com general d'aquest informe presentat al Parlament, així que doncs, per possibles preguntes obrim el torn. Bona tarda, senyor síndic, Judit, Francesc. A veure, les gràcies que hi ha aquí, jo crec que us les hem de donar a vosaltres, perquè amb la pluja
que de totes les coses que heu estat treballant al llarg de l'any passat, doncs que encara us mantingueu forts i valents, no? I dir, escolteu, dieu-nos coses, queixeu-vos més encara, doncs penso que les gràcies us les hem de donar a vosaltres també, eh? Per tant, moltes gràcies, síndic. Després, a mi em preocupa moltíssim, moltíssim, davant d'aquesta allau de situacions, tant se val personals com familiars, com de l'ordre social, etc. Què és el que dimonis podem fer la gent de peu? Aquí ja he vist algun representant de partits polítics, doncs ells van fent el que poden, etc. No? Però em refereixo a nosaltres, als ciutadans. Qualsevol ciutadà, el meu mode de veure, que hagi sentit tot el que vostè ens ha exposat, ostres, ens ha de remoure l'estómac, no? Per tant, la qüestió és, què podem fer un a un cada un de nosaltres? I ja està. Gràcies. N'acumulem tres. N'acumulem tres, sí. Val, doncs acumularem alguna pregunta més i després ens la anirà responent. Sí, sí, n'acumulem. Sí. Has dit que tots els ciutadans tenim dret a saber com funciona tot el problema de... Perdoneu. De la part pública. Jo volia saber com podem aconseguir les balances fiscals de Catalunya i del resto de l'Estat. Entro? Sí. Respon, si ho fes. Mentre pensen algunes preguntes més, agafo aquestes dues primeres. El dret a la informació és un dret que fa desenes d'anys existeix en democràcia. Potser encara se'n recordaran, ho tindran present, que es diu no, l'administració té 3 mesos per respondre't. Cosa que el síndic de vegades ha d'estirar les orelles, perquè qualsevol demanda feta a les administracions, aquestes estan obligades a respondre. Ni que sigui una demanda que pugui semblar fora assenyada, ni que bé en tu un digui no té raó, doncs l'ha de respondre i li ha d'explicar perquè no té raó. I l'ha de respondre de forma comprensible i raonada, no sí o no. I encara, desgraciadament, jo que veig tot el que surt de Can Síndic, torno a dir, jo puc treballar gràcies que tinc tots els meus col·laboradors, però no surt res que jo no hagi vist, despatxo encara cada matí respostes dient, sisplau, alcalde o conseller, o que sigui, contesti això que li estan demanant. Això per començar. Encara ara, eh? Encara ara hi ha la manca de compliment del deute, cada vegada menys, però encara hi és. El dret a la informació ara és molt més fort, perquè ja no són només els 3 mesos del procediment administratiu. En aquests mesos hi havia unes matèries que es deien sobre això no es pot demanar informació. Es pot demanar sobre el medi ambient, que era normativa europea, sobre el teu propi expedient, vam lluitar per aconseguir l'accés al propi expedient, sobre l'historial clínic, que tots tenim dret a conèixer el nostre historial clínic, etc. Però ara tot, perquè se m'entengui, des de què costa el cap d'estat fins a què es pensa invertir en aquest barri, no sé què, tot ha de ser accessible per informació per part de qualsevol persona. És més, totes les administracions hem de posar als nostres webs el que se'n diu portal de transparència com a mínim un conjunt d'informacions. Que a mi ja em sembla paradoxal que en diguem portal de transparència, perquè jo faria més pedagogia dient tot ha de ser transparent, però com a mínim estem obligats a penjar això. Vostè em demana sobre una cosa que s'han començat a publicar i només començar a publicar ja hem entrat en el debat legítim d'en quin mètode estan calculades. Jo suposo que és més que sabut que es calculi com es calculi, Catalunya deu ser la comunitat europea que té més desequilibri entre els impostos que paga i la inversió que rep. Jo fa pocs dies era a Milano ajudant els síndics de la zona de lo que se'n diu a Itàlia Alto Adige i Trento, que és el sud Tirol i el Trento, i el de la Val d'Aosta, i els deia amb tot el carinyo
i bona voluntat, que el Trentino i l'Alto Adige reben un 105% del que paguen. Va ser una política italiana, quan s'arriba a l'acord internacional acabada la Segona Guerra Mundial, de que la part nord del Tirol se la queda Àustria, la part sud se la queda Itàlia, i perquè, per mantenir la cohesió, aboquen part d'aquests impostos. Hi ha la singularitat dels concerts al cas de l'Estat espanyol, País Basc i Navarra, que són també fa molts anys, hi ha algunes parts d'aquest territori, fins i tot durant el franquisme. Catalunya pot entrar, hi ha d'entrar en el debat transparent, que ara sí que comencem a disposar de les informacions, però dependrà de quin mètode apliquem. Però apliquem el mètode menys favorable, continua donant un percentatge que és el número 1 per davant de Renània, Westfàlia, de Baviera, de qualsevol altra unitat que pugui vostè pensar a nivell europeu. I això redunda en els serveis que es poden oferir des de Catalunya, evidentment. Sí, perdó, torno a que m'oblidava. Els partits. Quan jo els he dit que jo tinc l'honor d'haver estat elegit a proposta de tots els grups parlamentaris i que potser algun grup parlamentari ara això no li agrada tant, no vull que hi hagin cap crítica als grups parlamentaris ni als partits. Els partits són necessaris. Jo he viscut massa anys sense partits. On hi ha més n'hi ha un, que es deia Movimiento Nacional. Una democràcia li calen partits, i partits seriosos, i partits ben arrelats, i que sàpiguin trobar les fórmules d'anar recollint preocupacions, demandes, articular-les, fer una pedagogia de les polítiques públiques, de responsabilitat, etc. No? I crec, dic fermament, que pràcticament tots els grups parlamentaris de Catalunya fan servir els informes del síndic en les seves propostes del Parlament. És normal que si governen uns se m'emprenyin més que no pas els que estan a l'oposició, però els que estan a l'oposició quan passen a governar se m'emprenyen, malgrat que abans t'aplaudien, llavors ja no estan tan contents, perquè és que l'informe del síndic es basa en el que és humà, en les falles que puguem haver trobat, no? Però això succeeix. Però a més dels partits, i dins o fora dels partits, hi ha drets democràtics a exercir. El dret de reunió, el dret de manifestació, el dret de llibertat d'expressió. La llibertat d'expressió, que està, creiem modestament, i ja ho està dient moltes autoritats, sent erosionada a Espanya, és la llibertat fonamental en democràcia. S'ha de poder dir el que hom vulgui. Perquè m'entenguin, es pot declarar el Soviet del Baix Camp. Qui vulgui ho pot dir en un discurs, si vol. Altra cosa és que si vol fer actes jurídics a partir d'aquí, obligatoris pels altres, es trobarà amb els marcs jurídics. Però debat sobre això, el que calgui. És una barbaritat que es persegueixi la llibertat d'expressió. Que avui tinguem gent a la presó, que hi ha parts de les interlocutòries que estan dient per les ideologies que no han abandonat, o que en el seu psiquisme intern no han abandonat, que això ho diu en Llarena, en el seu psiquisme intern. És una barbaritat. I això, torno a dir, no ho diu el síndic, ho diuen la gent de l'Alt Comissionat de Nacions Unides, la gent del Comitè Europeu de Drets Humans, la gent que amb major distància i autoritat sobre els drets humans està opinant sobre això. I perdoni, però li reitero, perquè ho vaig dir aquí a Reus fa poc, a una trobada amb part de vostès, no donguin les gràcies als càrrecs públics. Nosaltres som servidors del públic i estem fent la nostra feina. I punt. Bona tarda. Aquests dies hem vist que el País Basc sembla que està molt a favor de Catalunya, i últimament estan, inclús les manifestacions estan molt engrescats. Llavors jo penso un parell de coses que li volia preguntar a vostè, que té molta experiència i ha viscut molts anys amb la política. Si ells, amb un cop d'efecte que pogués ser possible, es declaressin independents, jo penso que ho tindrien molt més fàcil, perquè controlen els diners, cosa que nosaltres estem molt lluny i tenim molta feina a fer amb aquest tema. I també la segona pregunta és: com és que Catalunya no va voler el concert?
de qui és culpa? Qui va ser la ment lúcida que va rebutjar-lo? Res més. Des del meu càrrec no li puc respondre, i si més no, no li puc respondre a totes les coses que li hauria de dir. La primera sí que li responc. Quan jo vaig començar a fer política, que jo continuo fent de política, fer política és la tasca més noble que pot fer una persona, que és amoïnar-se de les coses públiques. I fer política de partit també és molt noble, perquè vol dir que t'arrengleres amb una interpretació de la societat, i sort que hi ha diverses que es discuteixen i surten resultants, solucions concretes. El que jo no puc fer és fer política de partit, ara ja no. I de vegades trobo fins i tot excompanys que se m'enfaden quan surten resolucions del síndic que no els hi agraden. Però fer política és una tasca molt noble. No? Jo li puc dir la primera cosa que jo deia quan em trobava gent just abans de la transició, a l'Assemblea de Catalunya d'aleshores, que per cert aquí vam fer algun acte a l'Assemblea de Catalunya amb en Josep Benet, perquè vegin si jo sóc vellet, de fa molts anys. Doncs els companys que et deien que ferms els bascos, jo els deia: jo no vull ser mai com el País Basc, no vull un sol acte de violència ni un mort a casa meva per les llibertats del meu poble, mai. A mi la Tutxa, expresident del Parlament Basc, m'explicava que ETA l'havia amenaçat de mort i que dos dies més tard es va muntar una manifestació a Versalles secundant a l'ETA, i qui portava la pancarta era la neboda de la Tutxa. Això sí que és una fractura social i familiar amb el dret a la vida. Clar, el que a mi em sorprèn avui, i ho vaig dir l'altre dia al Parlament, és que davant d'aquest fenomen que va provocar 800 i pico morts, assassinats, com els d'Hipercor, tots els governs espanyols, tots, del color que vulgui, van dialogar. Van dialogar amb la gent que portava les ametralladores. I ara que es digui, com acaba de dir aquest matí el senyor Aznar, no se puede dialogar con los rebeldes. Clar, primer els haurien d'aclarir què volem dir per rebeldes, perquè els criminals que diu el Llarena són els que han anat a les manifestacions de l'11 de setembre. I el 11 de setembre són radicalment manifestacions pacífiques. I per tant, en una societat com la nostra, que tots pensem el que pensem, ens arreglem on vulguem, tant de bo sempre tinguéssim claríssim que el que dona més autoritat i més valor democràtic a Catalunya és la convivència pacífica i democràtica entre tots. La pregunta que em fa sobre el concert, jo era un xitxarel aleshores, perquè no anava en calça curta, però quasi. Acabava d'arribar als Estats Units del meu doctorat, em vaig ficar a l'Assemblea de Catalunya, conec una mica el tema. Jo crec que mai es va votar sobre el concert, i si més no va haver una mena de transacció entre un sistema electoral no proporcional pur, com alguns propugnaven, i la possibilitat del concert. El cas Basc i Navarrés ve de l'època carlina, pràcticament, o d'abans. Per tant, no... I és evident que seria positiu, no que els bascs, que tothom tinguéssim un control proporcional als mitjans econòmics dels impostos d'acord amb les nostres necessitats. Això es pot fer amb molts sistemes, no cal el sistema del concert. Per això. Bona tarda, senyor Ribó. Vostè, que és tan amant de la transparència, què n'opina de que l'operació policial de l'1 d'octubre hagi sigut declarada secreta? Que la manifestació, perdó? L'operació policial de l'1 d'octubre el govern espanyol la va declarar secreta. Miri, la llei que permet declarar secret qualsevol cosa és una llei, eh? Hi ha una llei de secretos oficiales i permet declarar secret tal o qual matèria. Però per declarar secret tal o qual matèria has d'explicar el per què. Que no ho han explicat. No sé si se m'entén, eh? Un sistema democràtic, per protegir-se, ha de tenir matèries que pugui declarar això secret. I que llavors passen no sé quants anys
fins que es puguin investigar. Per cert, abans d'ahir, l'Arxiu Militar d'Àvila ha declarat de nou secret matèries que fa com 80 anys que haurien de, que van succeir. No? Però si es declara qualsevol cosa secreta, s'ha de justificar el perquè. De l'1 d'octubre no hi ha cap matèria que tingui una justificació possible. Què és el que no s'ha explicat? L'informe del síndic sobre l'octubre fa tres preguntes. Qui manava les forces d'ordre públic? Per què ho preguntem? Perquè va haver un fiscal de Catalunya que va dir que les manaria el que manava la Guàrdia Civil. I li va haver de picar la cresta al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya dient vostè no és ningú per... El Tribunal Superior de Justícia li va picar la cresta. No és ningú per dir qui ha de manar quan hi ha un estatut, que hi ha una Junta de Seguretat i hi ha uns òrgans preparats per manar. Segona, qui va triar els llocs on es va intervenir? Perquè es va anar a Sant Joan de Ramis, a Aigua Viva, perquè es va anar... Perquè, evidentment, sobre el territori, algú va triar una sèrie d'operacions. En quin criteri? Els informes que disposem dels Mossos ens diuen que ells no sabien on apareixeria la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. Quin criteri es va utilitzar? I tres, qui assumeix la responsabilitat d'això? Cap de les tres preguntes han estat mai respostes. Són elementals. Del comandament, d'operatiu i de responsabilitat. El comissari europeu de drets humans, a instàncies del síndic, va demanar al govern espanyol una investigació objectiva i veraç, com la que li demana Nacions Unides al senyor Netanyahu. Evidentment hi ha distàncies perquè allà hi ha hagut 16 morts només. Però una informació veraç, que vol dir que es creés una comissió de gent independent de prestigi que entrés en matèria i que pogués dir què ha passat i per què ha passat. El govern espanyol va respondre d'una manera absolutament evasiva. Aleshores, el Consell d'Europa va cridar el govern espanyol i el senyor Dastis, que és el ministre d'Afers Estrangers, va anar a Estrasburg i es va comprometre davant del secretari general del Consell d'Europa a que presentarien aquest informe. Estem a dia 5 d'abril, avui? Sí. Doncs que jo sàpigui, no s'ha redactat, si més no, públicament ni una línia d'aquest informe. És tan secret que ni s'ha molestat a redactar una sola línia. Em passa una nota que no em resisteixo a no llegir-la. Puigdemont en llibertat i descartada la rebel·lió. Que els hi quedi clar que aquí el síndic no té res a veure, eh? Estem molt contents, estem contents. Endavant. Jo... La meva pregunta, ara que ha passat aquest moment que ha dit això, me quedo una mica així perquè estic molt contenta. Però jo, el que jo volia preguntar-li, tant se val l'última pregunta d'aquest senyor com l'anterior, és sobre el mateix. Qui jutja aquesta gent que ens fa tant de mal? Això voldria saber jo. Quan hi haurà algú que jutjarà aquesta gent, però que no siguin 10 anys i que no en siguin 15? Com ara avui el senyor Trapero i els que tenim a la presó i tota aquesta gent, qui jutjarà tot això, el mal que ens estan fent i que ens en faran més encara? Això voldria saber jo. Gràcies. Bé, a veure, la pregunta me l'han xafat una mica, però bueno, és igual. Qui arriba primer guanya. A veure, jo una mica anava per aquí, no?
de davant de tantes agressions, perquè ja només el del Castor ja es pot veure que també era una agressió, no? Contra un poble, inclús van fer córrer, m'assembla una mica el terreny, bueno, però això de que cada dia que ens llevem, cada dia que ens llevem, ja no cal preguntar què ens trobarem, perquè ja ens ho veiem de seguida, no? Que si ara el trapero, que si l'altre dia cinc parlamentaris més a la presó. Llavors, senyor Ribó, primera, el seu càrrec fins on arriba? O les seves queixes, ja està bé que faci informes, no? Però fins on arriben? A on pot anar la cosa? Perquè, esclar, i segona, una mica el que deia aquesta senyora, no? A veure, qui jutjarà aquesta gent d'una vegada, no? Perquè és que estem, avui estem en una plena indefensió com a poble català. La primera resposta potser no els agradarà tant, però jo l'he de dir perquè la crec que a Catalunya no podem oblidar que van haver moments que el Parlament de Catalunya va cometre irregularitats. El Parlament de Catalunya es va saltar el que per aprovar lleis calia anar al Consell de Garanties Estatutàries, cosa que no es va respectar, i que hi havia articles de reglament que s'haurien d'haver aplicat que no es van aplicar. I per tant, si se'n demana qui jutja, jo he de dir amb totes les normes de la mà que aquests defectes tenen les seves penalitzacions. I pot ser desobediència, que és la que seria més proporcional, desobediència. És a dir, si vostè això ho ha fet en contra de les normes, ha desobeït, i la desobediència comporta penyores i una possible inhabilitació per un càrrec públic durant un període. Podia haver malversació, que vol dir utilitzar indegudament diners públics. Montoro, ministre d'Hisenda, informa al jutjat que no ha trobat cap indici de malversació sobre l'1 d'octubre. La Guàrdia Civil diu que sí, però el ministre encarregat del tema i que des de principis de setembre controla totes les finances de la Generalitat, diu que no ha trobat cap malversació. La malversació sí que és un delicte que pot comportar presó. No em faci dir quan, perquè jo no sóc un expert, però són 2, 3 o 4 anys de presó. Però no. També això podia ser, si se'n trobessin, podia ser jutjat. Sembla ser, i dic sembla, i subratllo tres vegades sembla, que l'1 d'octubre tot es va pagar amb diner privat. Hi ha la famosa història de les urnes i del que les porta pel port de Marsella des de Xina, les entren amb tràilers a Catalunya i tot això va amb diner privat i les paperetes impreses, etc. Per tant, havent après la lliçó del 9N, que ja sí que va haver diners de la Generalitat, que són els que provoquen l'embargament dels patrimonis d'Artur Mas, de Joan Ortega, d'Irene Rigau, etc., malgrat que en aquell cas eren ordinadors, per exemple, que estan funcionant en els serveis de la Generalitat. O sigui, no és que la Turmà s'hagués endut 5 milions d'ordenadors cap a casa seva, sinó que estan funcionant a la Generalitat. Vostè em demana, i qui jutjarà els que estan provocant tot això? Bé, primer, jo em faria una pregunta anterior, com podem aturar tot això? O sigui, com podem aconseguir que s'abordi aquest tema políticament, amb diàleg polític, amb solucions polítiques, també mirant si s'han comès irregularitats, com s'han comès i quin tipus de penalitzacions es requereixen, i no a cops de codi penal. Al Parlament, jo els hi vaig recordar, i no m'agrada gens que ho recordés, que l'última reforma del codi penal espanyol serveix per despenalitzar la convocatòria de referèndums. Quan el Plan Ibarretxe, el PP, va col·locar el codi penal en un delicte que era convocar referèndums, i comportava presó. Més endavant, quan van anar canviant les majories, va sortir una opinió que era una barbaritat penalitzar. I hi ha una llei orgànica espanyola de reforma del Código Penal que treu el delicte de convocar referèndums i argumenta dient nunca la convocatòria il·legal d'un referèndum serà combatida con medidas penales, nunca, sinó con medidas polítiques. Pues cal recordar-li això a en Llarena, a la Lamela, a qui sigui. I aquests són arguments a dur. I hi ha un tercer nivell molt important. Qui ha qualificat tot això de rebel·lió? Va ser el fiscal general de l'Estat.
fiscal general de l'Estat, molt abans de l'1 d'octubre, no s'oblidin d'un regidor de Vic que es deia Coma, que per dir que per fer una truita calia trencar els ous, el van acusar de sedició, després van arxivar el tema, però ja va començar a fabricar la idea que això era rebel·lió, molt abans de l'1 d'octubre. Ho va fer la Fiscalia General de l'Estat. Qui nomena el fiscal general de l'Estat? Anomena el govern. Què va passar quan un fiscal de Catalunya, el fiscal general de Catalunya, es va atrevir a dir que els catalans tenien dret a una consulta legal? El van cessar. El 9-N es van reunir tota la Junta de Fiscals de Catalunya perquè des del el Ministeri els demanaven una querella pel 9-N i van aprovar per unanimitat que no hi havia lloc a querella. Què van fer des del Ministeri? La van encarregar al fiscal general, que està per sobre. El fiscal general la va presentar i va dimitir, el Torres Dulce. Què li estic intentant relatar? Aquesta és la història real. Sí. La rebel·lió no ve de que davant del Consell d'Economia hi hagués, com diu el Codi Penal, un alzamiento violento, com els alemanys acaben de dir, m'imagino. O sigui, jo els he llegit una nota, no conec els arguments. Sí, ja ve fabricada, per això cal dir, per exemple, que els CDRs són rebel·lió i que l'Audiència Nacional entra a analitzar aquesta rebel·lió. Doncs bé, resulta que hi ha mitjans de comunicació que es publiquen a nivell d'Estat que posen en portada fotografies de quan ultres van pagar manifestants valencianistes a València Ciutat i diuen los CDR actuando. Estan creant un estat d'opinió a nivell de tota la resta de l'Estat espanyol de aquí tots som violents, com es demostra amb el públic assistent. I torno a dir, l'orgull que puc afirmar quan vaig arreu és que més enllà d'un incident mínim, casa nostra fins avui porta manifestacions importantíssimes, absolutament pacífiques, i ha de continuar així. Així es fa democràcia. Bé, doncs, després del torn de preguntes ho deixaríem aquí, agrair-los molt la seva assistència i, com ha dit el síndic, si volen consultar tot el que s'ha exposat, no, està tot penjat a la seva web. Moltes gràcies per tot. Gràcies.